Des de ClickEdu també podem configurar la matèria amb els nostres alumnes separats en grups. Per fer-ho, anirem a Administració, Acadèmic, Matèries i Grups. Per crear un nou grup, anirem a la pestanya Grups i farem Nou grup. Escriurem el nom del grup i li assignarem un curs, per exemple, 5è. Acceptarem. Un cop fet això, veurem que no ens apareix perquè aquest grup no té alumnes assignats. Si cliquem a veure totes les assignatures grups, veurem que ens apareix el grup Robòtica 2. Des de l'icona Assignar alumnes a grups, podrem seleccionar aquells alumnes que pertanyen al grup de Robòtica 2. Seleccionarem uns quants de 5è B i uns quants de 5è A. Un cop fet això, cliquem Assignar. Si ara tornem enrere i anem a Matèries, busquem 5è de primària i cerquem, buscarem la nostra matèria de robòtica i anirem a Administrar matèria. En aquesta pantalla ens trobarem tots els grups que ja estiguin creats o podrem crear-ne un de nou des del botó Nou grup classe. Des d'aquí seleccionarem o classes o grups. En aquest cas, com estem treballant per grups, buscarem el grup que acabem de crear, que era Robòtica 2. El passarem a la dreta i seleccionarem el professor que fa aquesta matèria. En cas que hi hagi més d'un professor, ho seleccionarem des d'aquí. També podríem triar una aula. Acceptem i d'aquesta manera tenim la nostra matèria de robòtica administrada per grups.